Namasté, benvinguts, benvingudes tots i totes a aquesta meditació que em disposo a gravar avui, 4 de maig del 2020, des de Porreig, des de casa meva. Us dono la benvinguda al meu espai. Aquestes gravacions estan dirigides a tots els alumnes que tinc a la comarca del Berguedà i d'Osona. Si has arribat a aquesta gravació per recomanació d'algú, confio que et pugui agradar. La meditació que us tinc preparada avui és una meditació molt especial, perquè repetirem un mantra que és un mantra per invocar una energia, l'energia de Ganesha, que és aquesta representació que tinc aquí darrere, que ens ha acompanyat, que ens està acompanyant durant aquestes gravacions i els directes que estic fent. Ganesha o Ganesh és una divinitat de l'hinduisme. En l'hinduisme hi ha moltes divinitats i cada divinitat representa una energia, sí? Amb unes qualitats de l'ànima, energia i qualitats de l'ànima que el ser humà ja té. El que passa que com que nosaltres, els sers humans, tenim creences limitants, ens limitem molt la nostra capacitat, la nostra divinitat. Sí? De fet, el ioga és un camí per anar potenciant tot el teu poder i poder despertar a la llum que ja ets. Sí? Des d'aquesta cosmovisió s'entén que hi ha diferents plans d'existència. I en un d'aquests plans d'existència estan els devas i els déus que poden ajudar i assistir als sers humans. Hi ha un altre punt de lectura que és quan tu cantes aquest mantra, el mantra de Ganesh, que és el que farem avui, doncs el que estàs fent és activar aquesta capacitat que tenim, els sers que tenim, per alliberar-nos dels obstacles que ens impedeixen sentir la realització. Ganesha se l'associa a la deessa de la bona fortuna, de la sabidoria i la que elimina obstacles que t'impedeixen sentir la realització, obstacles que t'impedeixen viure plenament el teu destí aquí en el planeta Terra. És una energia molt poderosa. Molta gent que invoca aquesta energia sent uns resultats molt increïbles, tant des de la visió del budisme com des de la visió de l'hinduisme. És una divinitat molt apreciada i a la Índia molt popular. És el fill de Shiva, que és el déu dels ioguis, i Parvati. Sí. Llavors, ens podríem extendre molt en el simbolisme de Ganesha i totes les seves propietats, però el millor és que ho practiquis i que sentis tu mateixa aquesta energia que anem a invocar avui. Llavors, l'important en totes les meditacions i en totes les tècniques és l'actitud, aquesta actitud oberta, de rebre. Llavors, t'animo a que obris la teva ment, si no has fet mai una meditació d'aquest tipus, a que obris la teva ment sense cap expectativa, sense cap judici, perquè primer ja rebràs els beneficis comuns de la meditació en general, que és millor concentració, segreguem endorfines que ens ajuden a anivellar els nostres estats d'ànims, calma la ment, calma les emocions. Ja només per això ja val la pena meditar. Ara bé, nosaltres ho farem encara a un nivell molt més profund i convocarem aquesta energia que ens acompanyi en aquests dies i que puguem encarnar en nosaltres aquesta llum i aquest coneixement i aquesta força de voluntat
que puguem tenir la ment clara per prendre decisions dhàrmiques i la força de voluntat per portar-ho a terme. Aquest seria un dels objectius d'aquesta meditació que anem a fer. La meditació, els primers 10 minuts seran, com hem anat fent aquests dies, 10 minuts en els quals aniré guiant perquè puguis entrar en un estat de calma, a un estat d'interiorització, i els altres 10 minuts, més o menys, perquè ho estic fent sense rellotge, o sigui, anem fluint, pot durar 20 minuts, mitja hora o menys, ja es veurà. Els últims minuts anirem repetint el mantra de Ganesha, que és Om Gam Ganapataye Namaha. Jo ho diria en veu alta. Om Gam Ganapataye Namaha. Sí? I aniré fent sonar la campana cada vegada que ho digui, perquè se l'associa a la campana, sí? amb el mantra, amb aquesta divinitat. Molt bé, doncs som-hi, anem-ho a experimentar. Jo diré en veu alta Om Gam Ganapataye Namaha i tu pots dir-ho en veu alta o mentalment o amb silenci, tu mateix, com tu et sentis còmode. I estarem una estona, inspiraré, i a l'expiració, Om Gam Ganapataye Namaha. Inspiro, Om Gam Ganapataye Namaha. Sí? I anirem fent així durant uns minuts. I al final cantarem 3 oms, cantaré el mantra d'Om Gam Ganapataye Namaha i ja haurem finalitzat aquesta meditació. Espero, confio, que et pugui agradar. Bé, doncs busca una postura còmoda, ens assentem en postura de meditació. Tanques els ulls. I primer de tot, observa la respiració conscient. Com inspires, s'infla la panxa, la caixa toràcica. Com quan expires, has de s'inflar la caixa toràcica, la panxa. Respiració abdominal, respiració pel nas. Relaxa la cara, relaxa les espatlles. Junta les mans a l'altura de Anahata Chakra situat al cor. Començarem la meditació cantant 3 oms per aprofunditzar encara més. Cantarem amb la A, la U i la M. Quan cantis la A, la posaràs tota la teva atenció a la zona de la panxa. Quan cantis la U, a la zona del cor. Quan cantis la M, a la zona del front. Inspira per cantar. Inspira. Inspira.
Deixes caure les mans damunt dels genolls, on estiguin més còmodes. Junta el dit índex, el dit polze de cada mà. I observa l'espai que es crea al final de la inspiració. Un moment de suspensió al ple on no hi ha res. I observa també aquest espai que es crea al final de l'expiració. Un moment de suspensió al buit on tampoc hi ha res. Relaxa la cara, relaxa les espatlles. Entrega plenament a la respiració conscient. Mentalment i en silenci, en aquesta primera fase, et pots mantenir amb el mantra Soham. Inspires So. Quan expires Ham. Quan inspires So. Quan expires Ham. Recordo que el mantra Soham és una invocació poderosa que vol dir jo soc. Referència a la identificació amb la consciència absoluta que va més enllà de la consciència individual. Posa la teva atenció al dit índex i al dit polze de cada mà i observa el volum que ocupen les teves mans en l'espai. Observa el volum que ocupa el teu cos en la sala on estàs meditant, en l'espai on estàs meditant. Imagina't un raig de llum provinent del centre de la Terra que t'il·lumina Muladhara Chakra situat a la base de la columna. Com aquesta energia puja i il·lumina la zona de Svadhisthana situat a la zona del malic.
il·luminant Manipur situat a l'esternó. I arribant a Anahata al cor. Imagina't, projecta un raig de llum provinent del cel infinit. Com aquesta llum il·lumina Sahasrara Chakra situat a la coronilla. Il·luminant Ajna Chakra situat al front. Vishuddhi situat a la gola. I arribant a Anahata al cor. I des d'aquí al cor, connectats amb l'energia del Pare Cel, l'energia de la Mare Terra, projecta un sol que simbolitza el teu poder interior. Jo aquí i ara invoco l'energia de Ganesh perquè doni protecció, sabidoria, que elimini els obstacles a totes les persones que estiguin fent aquesta meditació. Om Ganganapataye Namaha. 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 Om Ganganapataye
Posa la teva mà esquerra al centre del cor. Imagina't un sol intern dins teu. Connecta amb aquesta llum. Om Ganganapataye Namaha. Shalaram Ganesha. Om Ganganapataye Namaha. Soham, Soham. Om Ganganapataye Namaha. Shalaram Ganesha. Om Ganganapataye Namaha. Soham, Soham. Om Ganganapataye Namaha. Shalaram Ganesha. Om Ganganapataye Namaha. Soham, Soham. Junta les mans a l'altura de Anahata Chakra i anirem a cantar un nom perquè s'expandeixi la llum de la consciència per tots els racons del planeta Terra. Inspira per cantar. Que la vibració còsmica universal expandeixi la pau al món. Om Shanti. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Confio que us hagi pogut agradar aquesta meditació i ja ens anem veient per aquí pel canal de YouTube. Moltes gràcies.